El calendari diu que som al mes de febrer, però la natura, descol·locada per la temperatura alta i la falta de precipitacions, fa cara de primavera. Jardí Botànic de Sóller, la vegetació pateix l'estrès meteorològic de temperatures i de períodes secs fora de temps. Les plantes, el que veiem, és que més o menys anem dues setmanetes avançades de floració. Però no només això, és que la floració avança i la fructificació també. I com que no plou, pues no tota la fructificació és bona. Les plantes anuals, que necessiten germinar més de febrer, no estan germinant perquè com que no plou. Nosaltres en el jardí aquest factor de si plou o no el podem pal·liar perquè podem regar. El que no podem fer és jugar amb la temperatura. Hi ha plantes que necessiten uns mesos de fred per florir, molt de fruiters. Aquests mesos de fred no els han tingut. Han tingut molta d'aigua el mes de novembre, va ploure moltíssim, però després el mes de desembre per Nadal feia calor. I clar, i no han tingut una nevada, no han tingut gelades. Si n'hi ha hagut qualcuna pintura ha estat un dia, però no ha tingut. I això fa que moltes plantes de part no floresquin, perquè necessiten un mesos de fred. Estem en un jardí i podem jugar amb les germinacions, els podem fer en càmera i tal, però a natura això sí que afecta bastant. La fenologia de tota la floració més o menys va dues setmanes canviada. Això és l'Eleborus lividus. Aquesta planta és un endemisme de Balears. Floreix el mes de febrer i enguany el que li està passant és que ha florit dues setmanetes abans, sobretot a natura, i com que no té aigua, pues, la flor ha de fructificar tot d'una i no té temps, és a dir, la fructificació no és bona. Nosaltres aquí en el jardí, evidentment, la podem regar, però les plantes de natura, el cicle se'ls acurça, perquè tot d'una li ha vengut la calor damunt. I van de temperatura més alta i de precipitació irregular, que no només afecta directament la flora, també condiciona l'aparició i continuïtat de les plagues. La plaga que afecta en esboix és la cidalima, que és una babeana, una papaona, que és forana, vull dir que no és una espècie autòtona d'aquí, va venir introduïda amb espècies de jardineria i s'ha instal·lat per tota la serra i afecta en esboix. En el jardí han tingut afectació, el que passa que nosaltres l'hem tratada i ara està superada. A natura l'efecte és més greu perquè no se pot tractar en fitosanitaris i la plaga continua. Les plantes que més sobreviven són les més resilients, és a dir, les que tenen capacitat de canviar i de adaptar-se. Les que menys tenen capacitat d'adaptar-se precisament són les més amenaçades i els endemismes. Endemismes que viuen a més de 800 metres i que viuen a bandes relictes, que en queden poquíssims i que necessiten un altre clima. Aquests són els que menys capacitat tenen d'adaptar-se i són els que tindran més problemes per sobreviure.